En aquest vídeo aprendrem a calcular quin és el domini de fraccions algebraiques. Doncs, donada una funció i la seva expressió algebraica, hem de calcular quin és el seu domini. El recorregut, en general, d'una expressió algebraica és difícil de calcular i normalment esperem a dibuixar la seva gràfica per tal de calcular el seu recorregut. I és un problema força complicat. En canvi, el domini és molt més fàcil de calcular, perquè quan tenim una expressió algebraica, el que hem de fer és calcular o veure quins són aquells valors de la x en el qual aquesta expressió algebraica té sentit, no? Doncs el primer que observem és que quan tenim fraccions algebraiques, és a dir, el quocient de dos polinomis, doncs tenim que quan el denominador s'anul·la, doncs en dona 0, no? I dividir per 0 doncs és una operació que no està permesa. Per tant, el domini d'aquesta funció seran tots els punts, llevats d'aquells que anulen el denominador. Doncs que anulen el denominador, doncs igualem el denominador a 0 i aquests seran els punts que traurem del domini. Tenim x menys 4 igual a 0, sumem 4 als dos cantons i en dona 4. Per tant, què és el que tinc? Doncs que aquesta expressió algebraica té sentit per tots els punts reals menys pel 4. I per tant ho escriurem d'aquesta forma. Domini de f són tots els nombres reals i ara li traiem amb aquest símbol que és una resta inclinada, però si no també podem fer un menys de tota la vida, el valor 4, no? És a dir, també aquest interval d'aquí el podem expressar de dues formes, no? Que són tots els nombres reals menys el valor 4. Per tant, també podem expressar-lo de la següent forma. Des del menys infinit fins al 4, no inclòs, i fins al 4 fins al més infinit. I fer la unió. És el mateix. Tots els nombres reals, tota la recta numèrica, menys el valor 4. Anem a fer aquest d'aquí? Doncs és exactament el mateix. El que passa que com que és un polinomi de segon grau, o bé no té solucions, o té una solució doble, o pot tenir dues solucions diferents. Doncs anem a trobar quines són les arrels d'aquest polinomi. Doncs igualem l'equació a 0 i ara utilitzem o calculem el discriminant. El discriminant és b quadrat menys 4ac, ho escric aquí per tenir-ho clar, b quadrat 1 al quadrat menys 4 per a per c. A, que és igual a menys 1, i c, que és igual a 2. Per tant, em dona 1, i aquí menys 4 per menys 1 més 4 per 2 són 8. Per tant, més 8 és igual a 9. Per tant, ara puc calcular les solucions, que són menys b més menys arrel quadrada del discriminant dividit per 2a. Com que el discriminant és positiu, tinc que seran dues solucions diferents. Per tant, menys b és menys 1 més menys arrel quadrada del discriminant 3 dividit per 2a. Si a és menys 1, 2a és menys 2. Doncs vinga, aquí en surt menys 1 més 3, que són 2, dividit per menys 2, que és menys 1. I aquí em surt el menys 1 menys 3, que és menys 4, dividit per menys 2, que és 2. Per tant, en aquells punts on aquesta expressió s'anul·la, és a dir, val 0, és quan la x val menys 1 i la x val 2. És a dir, i en tota la resta de punts sí que té sentit dividir, perquè ens donarà un número diferent de 0. Per tant, el domini de g, d'aquesta funció, són tots els nombres reals traient aquests dos valors, el menys 1 i els 2. I escric així aquests claudatos per dir que són aquests punts aïllats, que no és el mateix que fer l'interval.